estos moments fa la seva entrada a la banderera cristiana. Una dona que des del primer moment que va ser nomenada com a tal ha dedicat tots els seus esforços per estar a l'altura que el càrrec requereix. Una dona treballadora amb l'esperit i alegria que caracteritza la comparsa Zíngara, apassionada de la festa de moros i cristians i, com no, de la nostra volguda vila. Preguem les nostres millors mostres d'afecte per a la banderera cristiana Maica Covero i Calvo Parra. Així tenim les famílies zíngares. Arriben envoltats de misteri. Carruatge que porta fins a nosaltres el futur de la comparsa Zíngara, els zingaritos i zingarites. El futur de la festa que està assegurat amb ells. I s'obri pas fins a nosaltres també l'estendard dels tambors zíngars, escortat per una fila de zingarites i les seues panderetes, fent les delícies del nostre públic.